la campanya per al 21 de desembre de la CUP a les Terres de l'Ebre. Comencem la campanya d'unes eleccions il·legítimes i imposades de l'Estat espanyol. En un marc de repressió avalat per un 155 que ha començat sense llibertat d'expressió per als mitjans de comunicació, amb presos polítics, mig govern a l'exili, l'educació penjant d'un fil i prohibint determinats colors a la via pública. Ens volen enterrar i no saben que som llavors. Ens han tocat a una i hem sortit milers. Ens han requisat un cartell i hem penjat el doble. Ens han reprimit i ens hem organitzat. Hem estat i continuarem dempeus, perquè un poble que lluita mai no perd, perquè no hem de demanar ni permís per ser lliures ni perdó per ser-ho, perquè contra l'excepció la dignitat rebel, perquè hem pres l'humil decisió de no retrocedir.